¿Qué es? Tengo que también ya saber. No sé. Es en catalán. Es la típica cançó. Vaig per tu. Vale. Y llavors aquí sí que m'agradaria que també cantéssim. No sé això, boig per tu, boig per vosaltres, per el públic tan meravellós i selecte. Podrem dir a la boca, Elena. Què? Jo també. Tu també, vale. Me n'escanto. Vinga. La terra humida escric, nena, estic boig per tu. Em passo els dies esperant-te a mi. Com et puc estimar si de mi estàs tan lluny? Servir-li a acabar, boig per tu. Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu. Però dins la meva copa veig que em cansava la teva llum. Ara veuré servir-li a acabar, ets per tu. No hi siguis al matí, les llàgrimes esperaran. Entre la pluja que caurà avui. Em quedaré atrapat, erri d'aquesta llum. Servir-li a acabar. Servir-li acabant, pots per tu.